Les tovalloletes embussen les canonades. Si llencem les tovalloletes al lavabo, Passarà això. quan les tovalloletes entren en contacte amb l'oli de les aigües de cuina, Es forma una massa pastosa que es talla a les màquines de les plantes depuradores. Les tovalloletes no es tiren al vàter perquè afecten els peixos i el medi ambient. Les tovalloletes brutes que arriben al mar s'enganxen a les xarxes dels pescadors. els pescadors, en comptes de pescar peixos, pesquen